Bé, doncs ja sabeu els punts on ens aturarem avui per parlar dels actes del 25N, i el primer és a Manresa, que en parlàvem abans amb la Laia. Laia, va tard aquesta concentració, aquesta manifestació, no? Bona tarda, Guillem. Doncs sí, de fet la convocatòria era a les 7 de la tarda, són les 7 de la tarda en punt, però puntualitat una mica manresana, eh? Podríem dir, s'estan acabant d'ultimar els últims preparatius per arrencar. Som a la ben plantada, estem a un dels extrems del passeig de Pere Tercer de Manresa, i a darrere meu, com veus, s'està començant a preparar algunes de les persones que han vingut fins aquí per arrencar aquesta marxa que recorrerà, com és habitual, a les principals vies de la capital del Bages. Com cada any, els mitjans de comunicació ni tampoc la gent que hi assisteix sabem quin serà el recorregut d'aquesta manifestació, ni tampoc sabem si hi haurà alguna acció o algun acte reivindicatiu. El que sí que podem fer a hores d'ara és parlar amb una de les membres dels col·lectius feministes. Tenim nosaltres a la Nora. Nora, bona tarda. Bona tarda. Una manifestació que està a punt de començar, no massa puntual, són les 7, ens estem acabant de posar a punt, però el que sí que tenim és el lema d'enguany: juntes fem caure la por. Sí, exacte. Bé, els dos col·lectius feministes, no, que hi ha a la ciutat, doncs estem integrades dins d'una xarxa a nivell nacional i hem escollit la por, no, la qüestió del terror sexual, aquestes narratives polítiques, mediàtiques, no, que a través de l'ús, diguem, de la qüestió de les violències acaben fent que les dones agafin una por, no, desmesurada, que no concorda potser amb la realitat del que és la violència a l'espai públic, no? I per tant es quedin a casa o siguin expulsades d'aquest espai públic, que és el que no volem precisament. El que estem veient ara mateix amb la gent que està arribant fins aquí és alguna pancarta amb lemes com empoderament i paraules similars, una mica reivindicar, avui? Sí, sobretot reivindicar també la feina que es fa durant la resta de l'any per part de molts agents de la ciutat, evidentment dels agents del circuit, no, que no tenen a més els recursos que haurien de tenir, com per exemple les companyes del CIE, o la feina que fan des d'altres entitats de dones d'acompanyament, però també la feina que fem els col·lectius de lluita contra les violències, de sensibilització, de generar eines perquè la gent no només pugui cridar, no, a les violències, sinó que pugui intervenir en els seus entorns, que es pugui organitzar, no, també aquesta feina organitzativa de lluitar cada dia contra les violències masclistes i no només el 25 de novembre. 25 de novembre, però, és una data en què també acostumem a tenir xifres. De fet, avui teníem una xifra, i és que Mossos d'Esquadra ha registrat aquest 2022 un 13,3% més de denúncies per violència masclista, i aquesta és la dada més alta de l'última dècada. Per tant, queda molta feina per fer encara. Molta feina per fer i molta feina que s'ha fet. De fet, segurament l'augment de les denúncies respon també a que el context és molt més propici ara mateix per denunciar, malgrat les violències institucionals d'algunes parts del circuit que fan que moltes dones siguin revictimitzades, no, per aquestes violències institucionals, malgrat haver denunciat. Vull dir que el camí de la denúncia no és fàcil, però ja estem també els col·lectius per acompanyar-lo, per denunciar quines parts del circuit no estan funcionant, per animar les persones, no, a denunciar si és el que volen i per frenar una mica, doncs, aquesta resposta a vegades dura, no, o violenta o fins i tot agressiva des de les institucions o des de l'entorn, no, de les persones denunciades, etc. I també aquesta és una de les feines que fem. Una feina que feu durant tot l'any. Durant tot l'any, exacte. No només el 25, tot i que està molt bé, evidentment, que es visibilitzi la necessitat d'acabar amb aquestes violències, encara que sigui un dia a l'any. I avui el que feu els col·lectius feministes de la ciutat és treballar de manera conjunta per aquest acte reivindicatiu. Durant la setmana hem anat veient alguna acció, però avui acte central. Per sort, treballem de forma, no, conjunta durant tot l'any, com deia, també amb molts altres actors que lluiten cada dia contra les violències, també amb altres col·lectius que potser no tenen aquesta tasca, però que construeixen comunitats, no, lliures de violències de gènere. I, efectivament, doncs, avui és la plasmació, no, també d'aquesta feina i del tema que hem volgut escollir, que era aquesta lluita contra la por, ja no només contra les violències, sinó contra aquesta por que ens inoculen i que fa que ens desempoderi, no, que se'ns desempoderi d'alguna manera. Veiem que va arribant manresans i manresanes fins a aquest punt. Veiem també públic familiar, famílies senceres que venen i que volen sumar-se a aquest acte, amb gent també, doncs, amb infants ben petits que participaran en aquest acte tan reivindicatiu. Sí, exacte. La violència de gènere és una violència transversal a les classes, als gèneres, a les ètnies, a les comunitats, i també ho és la resposta. I precisament el que nosaltres reivindiquem és que no només hi ha agressors i agredides, la cosa va molt més enllà. Les comunitats habiliten, fan possible les violències, però també fan possible la lluita contra aquestes. I el que nosaltres demanem és educació, prevenció i eines perquè la gent no només pugui cridar, com deia, contra les violències, sinó que es posicioni, que actuï contra aquestes violències.
Nora, doncs gràcies per atendre'ns avui en directe al Torn de Tarda. Veiem que ja es comença a desplegar alguna pancarta i que us aneu posant a punt, perquè, Guillem, passen 5 minuts a les 7 de la tarda, però com veus a Manresa ja comença a arribar públic fins aquí, fins a la ben plantada, per anar-se posant a lloc i començar aquesta marxa que, com dèiem, recorrerà els principals eixos de la capital del Bages. Bé, doncs gràcies, Laia, per explicar-nos aquesta última hora d'aquestes concentracions que s'estan fent a diferents punts del territori de la Catalunya central.